Ei, amigos de los desayunos, mireu, mireu. Estan davant de mi, estan aquí, això és la... prop del trabucador. Sembla que sigui una mena de... com un ritual, no? Veu que aixequen el cap, el giren, avant, enrere, no? Ei, això és a la carretera, eh, veu? Allà estan els flamencs, tu? Allà és el Montsià, allà és encara és de la Ràpita, no? Pues això. Això del Delta és un espai natural, fantàstic. Està en la primera línia, eh? Veu? Mira, mira.